foc dels volcans, tot el fang de la terra, tota l'aigua del mar, tots els vents de la serra. Iguanes i palmeres somriuen lluents après la pluja. Cel de llimes i ocells regateja el capvespre rosaci de neules. Homes de cara violeta duen peix a la boca, tapada amb la lluna, teixidores amb trenes, tixen impensades, tapissos al teler. Tot el foc dels volcans, tot el fang de la terra, tota l'aigua de la mar, tots els vents de la serra. Rostres felins, amb dents esmolades de nacre. Món aparent, on víctima i botxí es confonen. Sacerdotesses estasianes, llops mascarats, tirar les dies com si els sobraren, saber si són verdaders. Tot el foc dels volcans, tot el fang de la terra, tota l'aigua del mar, tots els vents de la serra. L'enyora tant, l'estima tant. És tan gran el desfici quan no és amb l'amada. On la vida semblava impossible, ajardinant la llavor de la rosa. Tot el foc dels volcans, tot el fang de la terra, tota l'aigua del mar, tots els vents de la serra.